Soc la Clara Palmada, metgessa intensivista de l'UCI de Trauma i això és un dia amb mi. Bon dia, doncs ara són les 8 i ja comencem la jornada. Ara començarem fent el passe de guàrdia, on els metges que surten, que han estat 24 hores, ens explicaran com estan els pacients, què han fet, si ha fet algun ingrés, i també mirem les imatges dels TACs o els pacients que hagin ingressat, els més complexes també els comentarem. Ara porto 3 anys d'adjunta i vaig fer la residència aquí, o sigui 5 anys de resident més 3 d'adjunta ara. I què tal la residència? Molt bé, em va encantar. Bueno, de fet, em va encantar tant que m'he quedat. La de residència és entre aquí i la UCI de la General i la veritat és que quan vaig rotar aquí de R2 em va encantar el pacient politraumàtic, el pacient cremat, que és el que nosaltres portem, que ja anirem veient durant el dia, i em va encantar la patologia traumàtica. I llavors vaig decidir que volia quedar-me aquí. Benvinguts a la UCI de Trauma. M'han dit que ahir va ser el teu aniversari. Sí, va ser el meu aniversari. Gràcies. 33 anys. 33, eh? Sí, ja em faig gran, tu. No, ets jove. Moltes gràcies. El resum és que han hagut 4 ingressos aquí, també han tingut 2 ingressos de cremats, o sigui que ha sigut una nit, pobres, bastant dolenta. Això vol dir que avui hi haurà molt treball aquí. A més, ens hem quedat sense llits, estan tots intubats. Bé, sembla que serà un dia interessant de veure. Ara anem cap a cremats, que també hi ha la sessió de cremats i us la vull ensenyar. Vamos! Un dels ingressos que hem tingut, un exemple de la complexitat que tenim aquí, és un pacient que estava treballant amb una radial, li acaba tallant el braç, un sagnat, un xoc hemorràgic molt important, que han de fer un compressiu i quan arriba aquí s'ha de ficar quiròfan urgent, tenia seccionada l'artèria humeral que l'han de reconstruir fent un doble bypass i també tenia seccionades totes les venes i els nervis del braç, que això no ho han aconseguit suturar perquè estava tot molt desfet. Llavors l'han intubat per tot aquest xoc hemorràgic, ha sortit de quiròfan. És veritat que ara està intubat, pendents una mica de que potser s'ha d'acabar amputant el braç si el bypass arterial acaba no funcionant bé i a nivell venós hem d'esperar una mica a veure l'evolució. I hem tingut també un noi jove, un accident de moto que està traslladat a l'Arnau de Vilanova. Nosaltres som el centre de referència de pacients amb lesió medular, un traumatisme cranioencefàlic greu i un traumatisme pèlvic morcebet, un trauma medular a nivell T8, una secció medular completa. Es va atendre inicialment a l'Arnau de Vilanova per proximitat perquè el noi estava molt malament, molt xocat, i un cop s'estabilitza i es veu que té lesió medular i un TCE greu ens el deriven a nosaltres. Arriba en helicòpter, bastant inestable, molt hipoxèmic, es veu que el traumatològic havia progressat i que tenia un pneumotòrax i s'acaba en un drenatge urgent, a més ve amb febre, sagnant de la pelvis, s'ha d'intervenir també urgent i ara estem una mica pendents del tema de la mèdula, si s'ha d'operar o no, que probablement s'hagi d'operar i sobretot quan s'estabilitzi de la resta. O sigui, què fem a Vallhebron? Salvem vides. Salvem vides. A Vallhebron salvem vides. Això és veritat. L'equip de politrauma que tenim a aquest hospital el que fa és salvar vides. Un cop acabat el passe no està de la UCI de trauma, l'encarregat de cremats ve aquí i ve el passe conjunt amb cirurgia plàstica i nosaltres. Aquí a la unitat de cremats portem tant els grans cremats com els petits cremats i som un grup multidisciplinar amb cirurgia plàstica, nosaltres i infermeria i les auxiliars. Llavors, el que faríem ara és entrar al passe i comentar els pacients que portem nosaltres, els que porten ells i també, si ells tenen dubtes d'algun pacient que portin ells, nosaltres fem, a més, el suport en respiratori, hemodinàmic, una mica sistèmic. Avui tenen la reunió multidisciplinar, és tots els dijous, que són infeccioses, la rehabilitadora, el logopeda, està tothom i es comenten amb tots els pacients de la unitat. Què t'han regalat, Clar? M'han fet un regalet d'aniversari, la meva companya, la meva amiga. Una planta de soporte emocional. La vida puede ser dura, pero acuérdate de quién eres. Veus, missatges positius. Pues sí, està molt bé. Un cop hem acabat el passe, ara anirem a veure els nostres pacients. Primer parlarem a veure amb les infermeres, a veure quina infermera el porta, després em revisaré el pacient, després ho revisem amb el resident, és una unitat que tenim residents i part de tenir residència és fer docència, i després ja farem el passe de visita i les proves i tot. Buenos días. Una part molt important de nosaltres d'aquí és el nostre equip d'infermeria, que a part de meravelloso, són part fundamental del nostre treball. Ja són les que estaran sempre a peu del llit. Nosaltres
nosaltres un metge porta, a vegades inclús a les guàrdies, 10 pacients, o sigui que el més important són elles que estaran sempre a peu de malalt i són les que ens avisaran si volen alguna cosa o el pacient es posa crític. Llavors és molt important per nosaltres veure els pacients conjuntament, fer un passi de visita conjunt, perquè també les dues, tot l'equip, incloent també les auxiliars, anem alhora en benefici sempre del malalt. Ella és la Laura. Hola. I ara veurem juntes el pacient que ara us explicaré. ¿Cuál es la última glicemia? 352. Sí. Ponle porfa también cómo vamos de diuresis, parinando justito. Bien. Mi idea sería también empezar la nutrición, la idea no es para nada despertarle. ¿Has visto la placa? Tiene una neumonía espectacular, pero lo que parece es que la llevaba desde casa, que ingresó ayer cuando estaba en la planta. Dice que hablaron con él y que explicaba como 2 días que había estado como mal, que se encontraba mal, que no estaba muy fino, que no estaba comiendo y se cayó. Le pedimos una placa nueva y miraré si tiene analítica, porque no sé si... Vale, pues te ponen la perfo, empezamos con algoritmo 2 y ya luego miramos. O sea, no se deshincha, ¿no? A ver, baja. ¿No será, perdón, postural? Hola. A ver, bájalo a 30 ahora y repetimos la placa. Vale. Sí, tío. Bueno, ahora hacemos... Està a 27 i le repetimos la placa que no esté en selectiva, però... Pues avui veurem un pacient d'uns 60 anys que estava ingressat a la planta per una fractura de fèmur. Probablement ja de casa vingués amb algun procés de pneumonia perquè porta menys de 48 hores ingressat i ja els avisen els meus companys per una insuficiència respiratòria. Quan arriben a planta se'l troba amb molta dificultat per respirar, encara comença un oxigen, doncs no acaba de millorar, fan una radiografia i el que es veu que és una pneumònia dreta. Parlant amb ell abans d'intubar-lo, explica que ja a casa portava uns dies que no es trobava bé, que estava marejat, que no volia menjar i que a secundària tot això es va caure i es va fracturar. El més probable és que aquesta pneumònia una mica la que va acabar desencadenant la caiguda i que es fracturés. Llavors el van baixar aquí, van començar oxigen primer nasal, amb unes cànules nasals del flux, però no va evolucionar bé, cada cop més insuficiència respiratòria i va acabar intubant. I no acabava de remuntar i finalment van acabar de sedar-lo profundament i acabar relaxant-lo. Amb això, mica en mica, el pulmó s'ha anat reexpandint, amb una mica de pressió positiva i amb el respirador canviant, ajustant els paràmetres, ens sembla que s'ha anat estabilitzant. Abans portava un oxigen quasi del 80%. Si nosaltres a l'aire ambient respirem el 21%, portar un oxigen del 80% és bastant alt. Del 80% hem baixat al 45% i oxigena ara bastant millor. Ara acabarem de revisar els números, però probablement l'haurem de deixar mínim 48 hores de repòs. Repetirem també avui la radiografia i mirarem com va. I això, antibiòtic, que ja porta, també entre mostres de cultius per veure quin citranim germen o quina bactèria està la responsable, però és veritat que hi ha un gran percentatge de pneumonies que no tenim bactèria, que encara que fem cultius acaben sent negatius. Encara que sigui negatiu i que no tinguem germen, sí que és una pneumonia, ho sabem tant per la clínica com per la radiologia i com pel comportament i l'evolució del pacient. I llavors és molt important, no només el repòs pulmonar, sinó el tractament amb antibiòtic de forma precoç. Si aconseguim un germen, després desescalem antibiòtic i si no el deixarem en antibiòtic empíric 7-10 dies fins que vagi millorant. De moment avui sedat, repòs pulmonar fins que vagi millorant. Me encanta. Es la mono, mejor. ¿no? ¿Qué tal el regal, no? Sí, Del ella és la cumple. Sara, és el meu regal. Hola. Bueno, ja m'he vist la plantita. Digue'm, què vols, canvi de guàrdia? Sí. Això que és negoci en directe de guàrdia. Sí, es el negocio guardián. Son los chanchullos guardianes. No, canvis de guàrdia. Cada dia hem d'estar 2 de guàrdia, clar, a vegades és difícil quadrar-lo. Aquest és el teu lloc? Sí, aquest és el meu lloc. No? Toca el solet. A veure, posa la planta al solet, que li ha de tocar... Sí, li toca el solet. No, no és falsa. No, l'altra. Ah, dic, es pensava que dies dic que és un bonsai. La que t'han regalat, no? Aquest m'ha regalat el solet, sí. A veure el bonsai? Tinc el bonsai. Que mono, no? Sí, I el nom, que són de les gosses? sí. De les 2 gosses? Tinc 2 gosses. És fet a mà, me la van regalar. També pel meu aniversari, però fue regalo precoz. Tens foto de les 3 gosses? Pues ya que me lo preguntas, A veure, que bona. també vaig un regal. Me alegrat la vida. Per què vas decidir tu, Clara, dedicar-te a medicina? La meva família es dedica tot a l'economia, ADE, empresa. Des de que tinc memòria sempre m'havia agradat curar la gent. Quan la meva mare tenia ferides, llavors ja des de petit em van regalar pels meus 4 o 5 anys. Vaig demanar com un kit de vendes i això, i sempre vaig tenir com una afició a curar herides i quan algú estava malalt m'encantava fer potingues perquè es curés. I això va continuar fins als 18 anys, que quan vaig escollir la carrera de medicina. I ja durant la carrera el que vaig veure és que m'agradava
tot, però no hi havia cap especialitat que m'agradés més que l'altra. Llavors va ser quan vaig veure que jo volia fer una especialitat generalista, que es veiés de tot. Llavors vaig estar entre metges de la família, interna o UCI, o intensivista. I per la meva forma de ser, que estic com vulguis dir, extrovertida o el que sigui, vaig pensar que no podria estar en una consulta externa, passant visita als pacients perquè no puc estar sentada més de 20 minuts. Ahir vaig fer pràctiques a la UCI d'un altre hospital i quan vaig fer vaig veure que era el que jo volia fer. M'encantava el pacient crític, la visió global de l'intensivista, com fem de tot. A part de procediments, posem drenatges toràcics, posem catèters, fem traqueostomies, des de la part neurològica, la respiratòria, la infecciosa, si s'ha de posar diàlisis la posem, si s'ha d'intubar el ventilador, ajustar els paràmetres. Ja em van avisar, una vida una mica sacrificada, perquè clar, fem guàrdies fins als 50-55 anys i com no tens la part de consultes externes, que només estem molt limitats a treballar en UCI i fer guàrdies de 24 hores. Però bueno, és veritat que porto 5 anys de residència amb els 3 d'especialista i m'encanta el que faig i no ho canviaria per res. Llavors nosaltres aquí a la UCI tenim un programa diferent del SAP, que és aquest, perquè el que fa, nosaltres fem monitorització contínua i aquest programa ens dona les variables de forma contínua. No tant la tensió arterial, la saturació, la tirosi la mirem horària, per això tenim el nostre programa especial o diferent perquè monitoritzem molt més que una planta d'hospitalització. Nosaltres pautem la medicació i la infermera apunta també per les constants, la diuresi, la valoració de Glasgow, quina sedació porta i a nosaltres això ens serveix per veure tota la progressió del pacient durant les últimes hores que ha estat ingressat. Últimes hores o dies, o sigui, es pot veure tot l'ingrés de la UCI. Ara farem una revisió del nostre pacient i mirarem a veure com està, si hem de demanar alguna més, quines proves té fetes per acabar de fer el diagnòstic. A la pneumònia, sobretot quin germen és, si s'ha d'ajustar l'antibiòtic, no només clínic sinó analític, quina és la seva evolució, i això. Farem una revisió conjuntament amb el resident i un cop fem la revisió conjunta entrarem a veure el pacient. Anem a buscar els residents. Qui lleva el 3? Presento el nostre equip. Allà al fons tenim la Sara, que ja l'heu vista, que és la del regalet, l'acompanya l'Andrés i l'Ignasi, que són adjunts companys de la unitat, i els nostres residents. Presenta-te, per favor. Paula, soc R1 de UCI. Qui és R1 de UCI nostra. Àngel, R1 de rehabilitació. Nosaltres ara el que farem és revisar-nos el pacient amb la resident, en aquest cas amb la Paula, revisem la radiografia, les imatges, el tractament i després farem un passi de visita a les dues. T'ha tocat llevar els dos. Vale. Aquí tenim la radiografia d'un cop es va haver d'intubar ahir i que en veiem una pneumònia greu que afecta pràcticament tot el pulmó dret, preserva una mica la base però està pràcticament tot el pulmó dret afectat i per això el pacient el tenim, l'hem hagut d'intubar i està sedat per la insuficiència respiratòria tan greu que té. Hemodinàmicament està menor encara. Sembla superalta. Lo sé, es que esto... Per la cadira. No, ya soy alta suficiente como para que encima aparece, ¿sabes? Vale, la última PAFI... Té una mica d'acidosi. Encara està una mica acidòtic. És veritat que té una glicèmia del 360, jo crec que per aquesta acidosi té un potàssia més que va arribar a 5 en 8, que ja hem començat ara amb la infermera les mesures antipotassi i hem començat també perfusió d'insulina. Això t'anava a dir. I ja li he dit també que li posés una miqueta de furo. Aquest pacient és un senyor de 70 anys que es va caure a la casa i va fer una lesió medular cervical completa a nivell de la medul·la a nivell C4 que va arribar i es va operar de forma urgent. En les primeres 24 hores es va descomprimir la mèdula i ja al postoperatori ens ingressa amb nosaltres ja intubat. Amb pacients amb lesions medulars, quan són tan altes, poden tenir un compromís del diafragma, que és un dels músculs respiratoris més importants. Llavors nosaltres, aquests pacients, abans de poder extubar-los, treure's el tub, fem una prova per veure si hi ha una afectació del diafragma. Llavors el pacient no podrà respirar, per tant no podrem treure aquest tub i haurem de fer traqueostomia, o si el pacient té el diafragma funcionant, si té força pertussió, llavors sí que podem progressar i despertar-lo. Tenim com un checklist, vam fer totes les proves i vam veure que no tenia força ni per tossir ni per respirar per si mateix. Llavors el que es va fer fa 48 hores va ser una traqueostomia. Estàvem en procés de despertar-lo, s'ha complicat amb
una pneumonia, amb un xoc sèptic, i ara porta, a part de la insuficiència respiratòria, que està amb oxigen a dosis molt elevades, al 80%, un sedat i relaxat, a part una hipotensió molt severa, que porta 2 vasopressors, una adrenalina i vasopressina, amb un lactat elevat, un xoc sèptic bastant sever. Llavors ara el que nosaltres farem dintre del passe de visita és una ecografia, volem veure tant el cor, ven amb afectació multiorgànica i dintre d'aquesta afectació també es pot afectar el cor, doncs mirarem la funció cardíaca i també volem fer un repàs al pulmó esquerre, que és el més afectat, a veure si hi ha més condensació, més líquid, si té alguna cosa líquid que podem drenar o que podem optimitzar més. A part, ens hem revisat el respirador a veure si hi ha algun paràmetre més que es pugui optimitzar, hem estat calculant la PIP òptima, quina és la seva evolució en les següents hores, però és un pacient dels més crítics que tenim ara aquí. Com gestiones aquests casos? A nivell personal, clar, nosaltres és veritat que aquestes situacions formen part del nostre dia a dia, llavors nosaltres ens acabem no acostumant, però ens acabem separant molt el que és la feina de lo que és la nostra vida fora del treball. No és com un mecanisme, jo crec, de protecció que fem tots al llarg de la nostra residència, sobretot, no? Quan arribes a aquests primers casos sí que t'afecten molt a nivell personal i que vas aprenent a el que passa a la feina, deixar-ho una mica a la feina, perquè sí que és veritat que tenim casos molt crítics, la gestió amb les famílies en aquests casos pot arribar a ser molt complicada, molt difícil, al final estàs informant que el seu familiar, ser més estimat, està morint, pot ser bastant difícil. Jo, per exemple, quan surto d'aquí, vaig amb les meves gosses a passejar, deixo el mòbil, deixo tot, i a mi em serveix com un impàs entre ja no estic a la feina, estic a casa meva, m'oblido del que ha passat a la feina, perquè el que és feina és feina, el que és casa és casa. Sí, aquí el fetge, a veure si pots pujar una miqueta i agafem pulmó, no veig líquid. Sí, es veia a la radiografia que tenia els diafragmes molt elevats. Penja que té parèsia diafragmàtica bilateral. No veig líquid, només veig condensació. Mirem l'esquerre, que és el que està més condensat a la radiografia. Estem mirant, estem començant mirant els pulmons. El que té pitjor, el que estava més condensat era l'esquerra, però també hi havia una imatge que probablement sigui condensació, però volem descartar que no tingui alguna de líquid pleural, alguna de derrame que podem drenar i podem ajudar a millorar l'expansió d'aquest pulmó. Estem mirant que sembla que és tot pulmó condensat i que no hi ha res que puguem drenar. I passem a fer ecocàrdio. Volem mirar sobretot la funció biventricular, tant del ventricle esquerre com del dret, i per veure si hi ha disfunció. Sobretot el que volem veure és que si aquesta hipotensió tan greu i tan persistent que té, si no només és per el component sèptic de vasoplegia, sinó també hi ha una disfunció cardíaca associada. Si hi hagués aquesta disfunció cardíaca, podríem afegir un altre tractament per intentar ajudar aquest ventricle que funcionés millor i ajudar-nos amb tota aquesta hipotensió que té. Però sobretot això, el que volem descartar és que no tingui un component d'afectació cardíaca dintre d'aquest xoc sèptic tan greu que té. Aquí podem veure el ventricle dret i el ventricle esquerre. Sí que el que veiem ara és que la funció del cor sembla que és bona, que batega bé. Per tant, dintre d'aquest xoc sèptic veiem que no hi ha afectació cardíaca. Ara anem a parlar amb la família del pacient que hem vist ara per informar-los una mica de la gravetat, de quina situació estem, de les mesures que farem i que estiguin informats. Nosaltres, normalment, les visites del nostre UCI són a partir de la 1 del migdia fins a les 11 de la nit, però en aquests casos específics, on els pacients estan en una situació tan crítica entre la vida o mort, sí que fem visites 24 hores. La família pot estar tot el dia, independentment quina hora sigui i quan sigui. Lo que llamamos un shock séptico, es decir, todo su cuerpo se está inflamando y todos los órganos están fallando secundario a esta infección tan grave. Por eso lo tenemos ahora en una situación tan crítica. Ya lleva todas las medidas, es decir, le hemos puesto todo lo que tenemos y más de lo que tenemos. Queda esperar y ver si todo lo que le hemos puesto, y sobre todo también me preocupa el pulmón. Si ahora le quitaréis la máquina, se moriría. No, se moriría. Sí, ahora mismo su vida depende de las máquinas y de los medicamentos. Si le quitáramos el respirador, ahora mismo, con la cantidad de oxígeno que lleva, se moriría de asfixia o ahogado. Estamos poniendo casi un 80 o un 90% de oxígeno para intentar que oxigene bien, muchísimo. Se podría parar el corazón, no oxigenar suficiente y que el corazón se parara en cualquier momento. Entonces esto es lo que estamos todo puesto esperando. De momento estamos más o menos como ayer, ni hemos mejorado ni hemos empeorado, está ahí, pero la situació és grave i està. Què coneix aquests moments? És més difícil de la nostra especialitat, no? Sempre és dur parlar amb una família quan és una situació de vida o mort, com és en aquest cas. Sempre ens agrada donar bones notícies i llavors quan hem de donar
donar les males notícies sempre és difícil, sempre costa, però són dures i encara quan surts sempre surts una mica tocat, no? Trigues una estona en tornar a recomposar-te una mica i tornar a la normalitat. Les famílies el que volen normalment és, sobretot, el més important i el que totes les famílies volen és que el seu familiar no pateixi. Que no pateixi, que no s'enteri, que no tingui cap tipus de sofriment, i això nosaltres sí que ho podem garantir. Nosaltres, amb la medicació que posem, no només posem la sedació, sinó que ens importa molt el tema de l'analgèsia i el patiment, no? Evitar sempre el patiment dels malalts. El més important és que si s'han de morir, s'han d'anar, que se'n vagin sempre acompanyats amb la família i sempre sense cap tipus de patiment. I això és el que a elles el que més els importa, no? Elles ja saben que estem fent tot el possible, ja ho han vist, que el seu familiar porta tots els medicaments, no? I tot el suport que nosaltres li podem donar, i això els hi deixa tranquil·les, però sobretot el que més tranquils els hi deixa és saber que podran estar aquí arribat el moment, no? I podran fer-li companyia fins als últims moments, i que no està patint, que ell està tranquil, que està sedat, que estarà on estigui ara mateix, però que no està tinguent cap tipus de sofriment. I això jo crec que és el més important, ja et dic que és el més comú entre totes les famílies. Tothom vol que si t'has d'anar que sigui el més confortable i el més bé possible dintre del trauma. Quina hora és ara i què anem a fer? Doncs mira, ara són les 12 menys quart. Ara anirem a parlar amb l'infermera i li explicarem el que hem parlat amb la família i anirem a la planta. Nosaltres aquí el que fem és, quan donem pacients d'alta de la UCI a la planta, que diem SEMIT, el Servei Extès de Medicina Intensiva, que fem seguiment el dia següent o els 2 dies següents de l'alta a la planta, per veure que tot vagi bé, que les indicacions que es feien aquí es continuïn a la planta, si la infermera d'allà té cap dubte, si el pacient té cap dubte. Sobretot d'aquesta manera intentem prevenir els reingressos i intentar també donar una continuïtat al tractament d'UCI a la planta, que vegin que estem allà, que continuem fent suport encara que no estiguin aquí, i també suport a l'equip d'infermeria i a la família. Som-hi. Doncs vinga. Una de les parts més importants de la nostra UCI i de l'equip d'UCI és l'equip d'infermeria. La supervisora d'infermeria de la UCI, la Tatiana Cero, i volia que parlés amb vosaltres, digués unes paraules. La gestió de l'equip d'infermeria per moments pot ser complicadíssim i molt complex, perquè necessita un equip molt implicat, perquè és un malalt molt complex, com us haurà explicat la Clara, imagino. És un malalt i una família que arriba sovint amb un gran impacte, en xoc, i a part de tot el suport assistencial que necessiten un suport emocional. Tenim un equip, per sort, implicat i amb una qualitat humana, he de dir, extraordinària. Sí, doncs mira, amb la Clara havíem coincidit a la UCI de la General quan ella va començar de resident. Doncs ella era RU, ella era infermera d'ella, després ella va marxar per gestió, exacte. I vam tornar a coincidir quan jo vaig començar, ja començava la supervisora aquí, quan jo vaig començar d'adjunta. Ens hem retrobat aquí. Ara anem a visitar una pacient que vam donar d'alta de la UCI fa 24 hores, que era una pacient que portava ingressada des del febrer aquí a planta per una cirurgia d'esquena i que es va complicar amb una pneumònia, que va haver de baixar a la UCI, va estar amb nosaltres 10 dies i la vam donar d'alta ahir. Anem a veure que estigui tot bé, que la quantitat assistencial de la UCI a la planta, que tot estigui en ordre, i una mica sobretot que ella estigui bé, que estigui confortable, que no hagi empitjorat, i que a nivell clínic continuï anant bé com estava la UCI. ¿Cómo estáis? ¿Cómo estamos? Bueno, he venido a verte. Bueno, he leído que ayer ibas por el caminador hasta el baño. Lo intentó y no. Y la tuvieron que... Bueno, yo no estaba. Todos los meses y los 10 días de UCI pasan factura. Debilidad muscular total y absoluta. Claro, es que los músculos llevas... Es que 10 días no has usado ni un músculo per les piernas. Bé, molt bé, està molt bé ella. Ja no porta oxigen, o sigui que la part de la pneumònia està totalment resolta. Ara estava, clar, com porta tants dies ingressada des de febrer a l'hospital, no té força, I ara està lluitant per intentar guanyar força, poder posar-se de peu i poder començar a caminar per poder anar cap a casa. Li han dit que si aquesta setmana millora, potser la setmana que ve es pot anar a casa, o sigui que molt bones notícies. Anem a semicrítics. El que més m'agrada del meu treball és això. Tenim la part dolenta, que l'heu vist a baix, però també tenim la part bona. Una pacient que estava a la UCI intubada, molt malament, molt crítica, ara la podem veure a l'habitació, somrient, contenta, començant a caminar, I això vol dir que el que fem funciona i la gent surt i surt contenta i surt bé. O sigui que això és el que, a més, a nosaltres ens omple més, veure els pacients un cop estan aquí. Una altra part que també portem nosaltres és la unitat de semicrítics, que són 7 llits.
necessiten unes cures més intensives que en una planta, però no tantes com a la UCI. Llavors tenim aquesta unitat de cures intermitges, o bé un pacient no porta respirador o no porta mesures molt invasives a la UCI, però encara no està per una planta, doncs abans d'anar-se d'alta passen per aquí. Aquesta és la nostra unitat. Hola. Y tanto que pasaría en el vídeo. Muy buenas. Aquí és la nostra unitat de semicrítics, tenim 7 llits, un de nosaltres, igual que tenim un sistema a la UCI de trauma, uns a cremat, també uns dels companys estan aquí a semicrítics, i amb el nostre equip d'infermers meravellosos. Ja hi ha un altre. Perfecto. Fin. Ensenya'ns un box buit. Vinga, doncs us ensenyo com és un box de semicrítics. També és una mica similar al de la UCI, l'únic que aquí en aquest cas no hi ha respiradors. Però sí que tenim el monitor, les bombes, el monitor va amb monitorizació central, doncs ells poden monitoritzar tots els pacients amb un monitor més gran. Els llits són els mateixos i l'equip d'infermeria i metge són els mateixos. Ells van canviant i nosaltres a vegades també anem rotant. Les guàrdies, per exemple, que són a vegades estem nosaltres sols amb resident o a vegades som 2 adjunts, estem tant aquí com a trauma, com a l'UCI de trauma, com a cremats. Tots som el mateix equip. I ens coneixem tots de les 3 unitats. Verás el vídeo, ¿va a quedar? Heu d'avisar. Espectacular. Ten piedad. Ay, lo que no han visto es la monitorización central de la UCI, ahora te la enseñaré. ¿Ves la misma? O sea, está en todos lados, la misma supervisora. Sort ella. A tot el seu. Què t'agrada fer fora de feina? Pues mira, m'agrada molt córrer, sí, vaig a córrer. També m'agrada molt passejar amb les meves gosses, és el que més m'agrada. He començat fa un mes calistènia. Calistènia, sí. Foto? En sèrio? Això ho fas de normal? I ja ho veuràs. Què vols que posi? Qualsevol foto, digue'm alguna que t'agradi. Mira, poso la foto de Vall d'Hebron. Ja està. Aquí és el nostre mur on les famílies poden deixar missatges, fotos i algun detall bonic. Això ens encanta. Cadascú fa el que vol, cadascú el paper que vol, el que sigui, però ens agrada molt. Ens van regalar també una rosa, ens agrada molt tenir els detalls de les famílies que surten d'aquí contentes amb el nostre treball en equip. I us presento a l'Anna, és la meva companya de neteja. També és importantíssim el seu paper aquí a la UCI, perquè sense ella això no funcionaria. Quants anys portes, Anna, aquí? Hoy yo llevo más que tú. Més que jo segur, sí. Yo también 5, encantada. Muy buena, muy buena. Tenim tots els boxes tenen la seva monitorització, que va tota aquí, als monitors centrals, on infermeria controla tota l'atenció, totes les constants vitals dels pacients, i en cas que hi hagi qualsevol problema estan avisats i poden anar corrents al box on es necessiti. Cada dijous fem sessions de diferents temes per anar actualitzant-nos en temes de medicina intensiva, i avui tenim una ponent de la unitat de neurotraumatologia, la becària, que ens presentarà la seva tesi doctoral. Una de les altres persones també molt importants, les figures més importants a la UCI de trauma, a part de també que hem parlat abans del personal d'infermeria, és les auxiliars d'infermeria. Aquí tenim la Montse, que també és una part importantíssima dintre de l'equip de la UCI. Aquí la UCI porto des del 2018, més o menys, entre suplències i interinatge. Vaig estar primer en torn de dilluns, després vaig canviar a torn de dimarts i des de llavors no m'he mogut. Ara anem al passe de la 1. Nosaltres tenim 2 passes al dia, un a les 8:15 del matí, que és més curt, i després tenim el de la 1. Ara nosaltres no hem passat visita, cadascú ha portat entre 2 i 3 malalts, se'ls ha revisat, han passat visita, hem fet tota l'exploració, tot fet, i ara li expliquem el que entra de guàrdia, que no sempre ha estat aquí pel matí, a vegades venen aquí només per la guàrdia o han estat cremats, llavors expliquem tot el que s'ha fet, com els nostres pacients, quin és el plan i quins són els objectius, i si queda algú pendent per la guàrdia o que sigui, sobretot coses que hem de tenir en compte per la guàrdia. Anem cap allà. Molt bé, llarg, com sempre. Clar, avui tenim tot ple. Bé, i ara que hem acabat el passe, toca l'hora de descansar una mica i ens anem a dinar. Bueno, avui no val. No, perquè ahir era el meu aniversari i no vaig poder cuinar, llavors m'he comprat alguna cosa al quiosc venint cap aquí. Tupperware. Què has portat? Doncs mira, m'he comprat uns macarrons i uns libritos. Sí, macarrons i librito, així menú infantil. La marca no paga, Boda de Bo no paga. No, no paga. Esteu patrocinats pel vídeo. Si voleu pagar, cap problema. No has pagat tot. Sí, però bueno, no està mal, te salva el dia. Bueno, Clara, doncs que vagi bé el dinar, que aprofiti. Que vagi molt bé el teu dinar, ens veiem ara. Fins ara. Adéu.
què tal el dinar? Molt bé, ja he dinat, m'encanten els macarrons. És un dels meus plats favorits, soc una addicta a la pasta. I un cop hem dinat, ens queda una horeta fins les 3:30 que marxem i el que faré és avançar al treball. Aquest mes tinc una xerrada, el mes que ve també, una així més internacional, i ja dedico aquest temps sempre que em sobra a preparar les xerrades. I com ha estat aquest dia amb mi gravant? T'ha agradat? T'ho esperaves així? No, la veritat és que ha sigut més fàcil del que jo em pensava. Sempre quan et diuen que et graves no és una mica que et poses nerviós, però la veritat és que està guai, tot molt bé. Ho recomanes? Ho recomano. Crec que està bé que es vegi el que fem, no? La gent no sap el que es fa aquí a la UCI o a quiròfan o on sigui, i crec que està bé que ensenyem el nostre treball per apropar-nos una mica més a la gent, no? Molt bé, un missatge final per acomiadar? A mi m'encanta la meva feina, crec que el que fem m'importa i crec que sempre hem de tenir per davant que tot això ho fem pels pacients, per millorar la qualitat de vida de la gent, i amb això en ment tota la resta surt. I el treball en equip, perdó, que no t'he dit. Adéu.